Anem a explicar què és i com funciona Google Drive. Per anar a Google Drive, obrirem el nostre compte de correu i des d'aquí, des del llistat d'aplicacions, premerem el botó de Drive. Ja tenim la pantalla. Drive és un servei d'allotjament de fitxers en el núvol que va crear Google per fer-li la competència a altres serveis com Dropbox o iCloud, que el que permeten bàsicament és que l'usuari emmagatzemi i sincronitzi arxius. Per exemple, si tenim diferents ordinadors i descarreguem l'aplicació de Drive, un cop està instal·lat a tots els nostres equips, se poden mantenir els fitxers actualitzats a tot arreu de manera automàtica. I a més, se deixa de manera automàtica també una còpia de seguretat al núvol. A més, per altra banda, aquests serveis el que permeten és compartir arxius i carpetes amb altres usuaris de manera molt senzilla. Però l'aspecte que distingeix a Drive, i que és el que més ens interessa i on aprofundirem més, és que a més és un editor de documents online. Anem a veure com funciona i començarem, com sempre, canviant l'idioma de la interfície. És molt possible que, tot i que hagin canviat amb anterioritat l'idioma del nostre compte de correu, al Drive encara surti a l'idioma original. Així que, com sempre, anirem a configuració i des d'aquí triarem la llengua que ens interessi, que en aquest cas és la llengua anglesa. Li tornem a desar, la pàgina s'actualitza i ja tenim Drive en anglès. A la nostra unitat de Drive podem crear documents, podem crear carpetes. Anem a explicar pas per pas. Aquí podem veure que tenim el botó per crear i podem crear una carpeta i posem per cas que anem a dir-li compres. Pertany al departament de compres de la nostra empresa. Creem i ja la tenim. Podem canviar el color de la carpeta per distingir-la amb el botó dret del ratolí i des d'aquí podem donar-li, per exemple, el color verd. Anem a crear, per exemple, una altra que es digui recursos humans pel nostre departament de recursos humans. Li canviem amb el botó dret una altra vegada el color. Anem a posar-li, per exemple, un color taronja. Com se creen documents? Exactament igual. Li donem a crear i des d'aquí podem crear documents de text, presentacions de diapositives a l'estil de PowerPoint o podem crear també fulls de càlcul, formularis, que veurem més endavant amb més detall, o dibuixos. Fins i tot podem connectar més aplicacions que podem trobar a Drive. Com funciona això de l'edició de documents online? Doncs veiem l'exemple, per exemple, d'un document de text. Cliquem aquí. Veiem aquí que tenim un document de text que funciona bàsicament com si fos un LibreOffice Writer o un Microsoft Word. Veiem que podem escriure, podem donar-li format, per exemple, canviar la lletra, la mida, negreta, podem afegir numeració i vinyetes, podem fer exactament les operacions bàsiques que faríem en un editor de text. És gaire complet. Potser no ho és tant com un habitual, però força complet. Podem fins i tot afegir taules, podem fer moltes coses. I després, un cop tenim el nostre document, podem des d'aquí reanomenar-lo, anem a dir-li prova i el deixem. Tanquem i automàticament podem llegir aquí que cedeixen tots els canvis. Veiem aquí, a la pestanya de la nostra unitat, que tenim el document que acabem de crear i podem arrossegar-lo a dins de qualsevol de les carpetes. Entrem aquí a la de compres, on acabem de ficar, i aquí està. Podem moure'l a través d'altres carpetes seleccionant-lo i clicant aquí al botó de la carpeta i podem dir, per exemple, que es mogui aquí o que romangui aquí. I fins i tot, si deixem pres el botó control, podem seleccionar més d'una carpeta, de manera que es quedi a l'original i es creï un accés directe a l'altra per poder contindre-la totes dues. Li donem a moure i veiem que el tenim a compres, però posa que també està compartit amb recursos humans. Tenim a recursos humans i veiem que aquí també hi és i que està compartit a compres. És exactament el mateix document. L'obrim i els canvis a l'un i a l'altre
es sincronitzen, com podem veure, alhora. Tanquem i ja està deixat de manera automàtica. Com funciona, per exemple, un full de càlcul? Doncs també a la manera tradicional, a com estan acostumats, per exemple, a LibreOffice Calc o a Microsoft Excel. És a dir, podem afegir fórmules, podem fer taules, tota mena de coses a les que estem acostumats, podem fer-les aquí també. Per exemple, anem a deixar-lo com a full de càlcul, anem a la nostra unitat, i podem fer el mateix que hem fet amb el document de text, moure'l, podem crear a dins de les carpetes noves carpetes, etc, etc. Al igual com funciona una unitat de disc dur tradicional. Veiem com podem pujar i baixar fitxers a la nostra unitat de Drive. Estem aquí al nostre Drive i posem per cas que m'agradaria carregar alguns fitxers que ja tinc al meu ordinador. Aleshores, jo el que recomane és que des de la configuració, abans de tot, a Upload Settings, triem l'opció de confirmar la configuració abans de pujar cada arxiu. És a dir, que cada vegada que anem a pujar un arxiu se'ns pregunti de quina manera el volem pujar. Cliquem aquí, veiem que ha quedat seleccionat i aleshores anem a carregar uns arxius. Vaig a fer cap a un costat la finestra del meu navegador i tinc aquí un fitxer ODT, és a dir, un fitxer dels que creem habitualment amb el nostre editor de textos de LibreOffice. Vaig a arrossegar-lo a la meva unitat de Drive i abans de pujar em pregunta si vull convertir-lo o no i vaig a triar de moment no. Comencem a pujar-lo, vaig a fer-ho gran perquè es vegi bé. Veig que ja està, el puc trobar aquí, puc donar-li a obrir i veig aquí el meu fitxer. Puc llegir-lo, però no puc editar. Anem a veure una altra opció. Vaig a fer això més petit i vaig a tornar a arrossegar. Però aquest cop vaig a dir que vull convertir el fitxer a format de Google Docs, de Google Drive. Anem a pujar, faig gran perquè es vegi bé, ja està convertit i pujat, el veiem aquí i veiem que té una altra aparença perquè s'ha convertit en un fitxer de Drive, li vaig a donar i veig que no només puc veure el contingut, sinó que a més puc escriure i editar-lo. És a dir, que puc treballar en ell. Vaig a tancar. De la mateixa manera funcionaria, per exemple, amb un document de Word, és a dir, un doc o un docx, però anem a veure com funciona en el cas dels PDFs i de les imatges. El poso a un costat i vaig a arrossegar aquest fitxer PDF. L'arrossego i primer no el vaig a convertir. Li dono a pujar, vaig a fer-ho gran i veig que tinc aquí el PDF, el puc veure però no puc fer una altra cosa. Tanquem i anem a pujar-lo però aquest cop convertint-lo. Arrossego i li dic convertir el text del PDF en un document de Google. Em demanarà per l'idioma pel tema del corrector. Aquest està en català. Pregunta per l'idioma del fitxer, En quin idioma està escrit el text del fitxer. Això no afecta en absolut a la configuració de la nostra interfície de Drive. He posat que vull que el converteixi, li dono a pujar, vaig a fer això ben gran i veig que tinc aquí el PDF convertit en un fitxer de Drive. Li vaig a donar a obrir i veig per un costat que aquí el que tinc és una imatge que no puc editar, que conté el propi contingut del PDF original, però si vaig més cap a sota trobaré que el text que conté la imatge l'ha convertit a un text amb el que sí que puc treballar i que puc editar. És a dir, és una bona manera per extreure el text que contenen els fitxers d'imatge o els fitxers de PDF, perquè amb un fitxer d'imatge, amb un JPG, per exemple, funcionaria de la mateixa manera. I com funciona la baixada de documents?
Doncs, per exemple, vaig a descarregar aquest PDF que he editat i des de File puc triar descarregar doncs, com a document docx o ODT o hi ha diverses opcions, PDF també, per exemple, anem a triar això i anem a descarregar-lo, anem a obrir-lo per veure com ha quedat, li donem a OK i aquí tenim el PDF que jo acabe d'editar amb les modificacions, etc. Podria descarregar-lo també, com he dit, en docx, etc. O des de la pròpia unitat doncs, puc triar diversos fitxers i donar-li a More, descàrrega i triar en quin format vull que es descarregui depenent del tipus de fitxer, etc. Li donaríem a descàrrega i se'ns baixarien tots plegats. Una de les possibilitats més interessants que ens ofereix Drive és l'opció de poder compartir carpetes i documents amb altres usuaris i de poder editar de manera conjunta i simultània. Veiem com funciona. Tinc aquí un altre compte de correu amb el seu Drive corresponent. Vaig a crear un document des de l'altre compte, posem que és un document de text. Vaig a escriure alguna cosa. Ja el tinc. Vaig a reanomenar el fitxer. Ja el tinc. I ara, per compartir, premeré aquí el botó de Share, compartir, i tinc diverses opcions. La primera és que si vull que l'altre usuari pugui treballar o veure el document de manera circumstancial, de manera excepcional, el que puc fer és copiar l'enllaç i enviar-li'l de manera directa perquè pugui veure'l o perquè pugui editar o fer comentaris. Però si el que m'agradaria és treballar de manera continuada en l'altre compte de correu, amb la persona que fa servir l'altre correu i que s'afegeixi a la seva unitat de Drive, aleshores el més interessant és que des d'aquí seleccioni la seva adreça i li doni permís per alguna d'aquestes coses, comentar, veure'l o editar. Un cop hem afegit la persona o els grups de persones, perquè podem afegir més d'una alhora, podem enviar-li una notificació via correu perquè ho sàpigui, és molt convenient, o aquí clicant Advanced tenim més opcions, com per exemple enviar-me una còpia a mi del correu que li arribarà a ell o fins i tot afegir un missatget i dir-li escolta, aquest és el document que t'envio referit al projecte aquell que vam parlar perquè ell sàpigui donar una informació més personalitzada, ok? El deixo amb l'opció d'editar i ho envio. Ja ho tinc. I ara, a l'altre compte, amb el que acabo de compartir aquest document, on puc trobar aquest nou document? Per començar, rebré una notificació al meu correu, però si no, venint aquí, a la safata de Share with me, compartit amb mi, i trobaré el document que se m'acaba de compartir, que és exactament el mateix. La gràcia és que aquest document jo puc editar-lo de manera conjunta. És a dir, si jo faig canvis en aquest compte, a l'altre compte, de manera automàtica, també s'actualitza el document i podem treballar alhora. Aquest compte també faig canvis i aquí, al segon compte, també es reflecteixen. Si vinc aquí i vull afegir-lo a la meva unitat, només li donaré a Add to my Drive i ara vinc a My Drive i ja el tinc aquí a la meva unitat perquè pugui fer el que habitualment faig amb la resta de documents que tinc a la meva unitat, és a dir, organitzar-lo, per exemple, en carpetes, el puc arrossegar aquí dins, puc fer amb ell el que jo vulgui dins de la meva unitat perquè ja s'ha incorporat al meu Drive. El mateix exactament el puc fer, per suposat, amb fulls de càlcul o amb presentacions o amb qualsevol dels altres documents amb els que es permet treballar Drive. I per suposat també amb les carpetes. Jo vinc, per exemple, aquí i m'agradaria compartir aquesta carpeta, la de recursos humans. Puc fer-ho des d'aquí, auto-share, i vaig a compartir-la amb l'altre compte de correu
amb possibilitat d'editar, ho faig, i ara quan vinc aquí, a l'altre compte, Share with me, puc trobar la carpeta amb els mateixos documents que tinc a la del compte original i puc treballar en ells. I tot el seu contingut, per suposat, a més, estarà també compartit perquè pugui editar-lo.